L'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha remodelat alguns dels espais de la seu d'IDETSA al polígon industrial Les Tàpies amb l'objectiu de millorar els serveis al ciutadà. D'una banda, s'ha creat l'oficina definitiva de Fibra IDETSA. La definitiva, que estarà aquí dalt al polígon, a les oficines IDETSA, malgrat que ara actualment, durant el Nadal, tindrem durant un mes l'oficina comercial per atendre noves peticions de línia de fibra òptica a la plaça Catalunya, on estava la ràdio abans. Però el despatx oficial del CB de Fibra és aquest d'aquí que estem ara i és aquí on la gent ha de vindre per informar-se, per firmar els seus contractes, per les seves reclamacions, per la seva informació, per el que convingui. Diguéssim que des del punt de vista de connexions de ciutadans és la part central del poble. Des del punt de vista d'obra civil estem arribant ja a lo que és la part del port fins a l'hotel Meridiano. I esperem a principis d'any donar ja altes a tota la part sud del port. Ara estem ja parlant de 300 usuaris, per tant ja tenim un flux de gent i de trucades i d'altes i de baixes i de demanar informació que requereixen una oficina en condicions com està. D'altra banda, s'ha obert una nova oficina per al Departament de Comerç. També per atendre tot el que són els mercats ambulants, el mercat d'estiu, el tema de fires, tot el tema relacionat amb el que és el comerç, també les relacions amb la Associació de Comerç. I hem aprofitat per obrir una miqueta un espai, una sala d'espera, perquè són departaments que normalment hi ha molt flux de gent, que moltes visites que puguin esperar d'una manera còmoda, i l'hem complementat la instal·lació amb la instal·lació d'una estufa de pèl·lets de 12 quilowatts, que d'una manera molt sostenible ens ha calentat tot l'edifici, de manera que no tindrem que endollar els aires acondicionats a l'hivern. Cal recordar que IDETSA, a més d'acollir els departaments de fibra òptica i comerç del municipi, també ofereix serveis orientats a l'ocupació i al desenvolupament empresarial, així com un gran ventall d'oferta formativa. Salut. Espero el lunes a les 3.